Ara vos deixo en la nostra candidata ebrenca, lluitadora social incansable i defensora de les nostres terres, la companya tortosina Irene Fornós. Totes i a tots, només puntualitzar una cosa, sóc tortosina, però jo sóc de Vítem. Sempre hem de tindre clar dels nostres orígens quins són. Dit això, jo avui estic aquí, jo sóc de la gent que formo part del bloc de Catalunya Sí, aquella gent independent que han decidit sumar-nos al projecte d'Esquerra Republicana de Catalunya per a aquestes eleccions. I hem decidit fer-ho a Esquerra Republicana de Catalunya perquè este partit és la garantia de defensar la democràcia. Este partit és la garantia de fer república. I Esquerra Republicana de Catalunya és la garantia de ser un partit que continuarà lluitant per la defensa i per la llibertat del nostre país. El proper 21 de desembre, els catalans i les catalanes i també la gent de les Terres de l'Ebre hem d'anar a votar. Perquè el proper 21 de desembre hem de decidir qui mana a Catalunya. Hem de decidir si deixarem que manen els del 155, aquells que ara estan governant les nostres institucions en només un 8% de representació al Parlament. Hem de decidir si permetrem que ho faci la Inés Arrimadas, aquella que s'ompli la boca. Aquella que s'ompli la boca de despreci per a la Catalunya que tant ens ha costat de construir, la Catalunya que tant estimem, una Catalunya pròspera com la que ells no volen. Això ho hem de decidir el proper dia 21 de desembre. I la gent de les Terres de l'Ebre aquell dia també hem de decidir quin futur volem per a l'Ebre. Els del 155, els del Càstor, els del Pla Hidrològic Nacional, els que estan a favor dels trasbassaments. Ja ho dia no fa molt l'Albert Rivera, quan ens parlava de futurs trasbassaments. Els que poden permetre la vergonya més gran de corrupció i de falta de transferència feta al nostre territori. Quina vergonya el del Càstor, per favor, quina vergonya. No podem permetre que el dia 21 de desembre aquesta gent governi el Parlament de Catalunya. De l'Ebre ho hem de tenir molt clar. Esquerra Republicana és la garantia del futur per a l'Ebre. Esquerra Republicana de Catalunya és un partit que sempre ha treballat per i a favor de les Terres de l'Ebre i en defensa del nostre territori. Per això el dia 21 de desembre hem de votar Esquerra Republicana de Catalunya, aquell partit que vol un territori fort. I és per això que en aquestes eleccions volem presentar eines que han de servir per tirar endavant el nostre territori i fer-ho d'una forma més cohesionada i més forta. Volem desenvolupar la mancomunitat de les Terres de l'Ebre. Volem mancomunar els consells comarcals per tindre una veu forta del nostre territori. Una veu forta que pugui anar des dels 180.000 habitants que formem les Terres de l'Ebre cap amunt, cap a la Generalitat de Catalunya, cap al govern central o cap allà ho faci falta. És necessària que tinguéssim aquesta eina de cohesió. Volem tirar endavant, creiem, amb l'impuls de la reserva de la biosfera. Ens l'hem de creure, ens l'hem de fer nostra. I des d'Esquerra Republicana de Catalunya treballem per dotar-la del màxim impuls institucional i tècnic. Volem, creiem, en el desplegament de la xarxa sanitària. Una xarxa sanitària que ha de permetre tindre uns hospitals i un servei sanitari com el que mereixem a les Terres de l'Ebre. I creurem, i apoyarem, i treballarem perquè s'aixequi el 155 que ens té parat l'impost nuclear. Un impost creat per la Conselleria d'Economia i Hisenda, liderada per l'Oriol Junqueras i també amb el treball del company Lluís Salvador. Un impost que ha de permetre l'ingrés de 12 milions d'euros als territoris que partim les centrals nuclears. És per això que el dia 21 de desembre hem d'anar a votar Esquerra Republicana. El 21 de desembre està a les nostres mans. Decidir si volem 155 o decidir si volem república, si volem la llibertat de Catalunya i si volem futur per a l'Ebre.